risc a la seva disciplina, senyor vicepresident. Passem al 10è punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació sobre la política en matèria de funció pública presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió. Té la paraula per a la seva exposició la il·lustre senyora Pilar Piferrer. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyores diputades. Gràcies, senyors diputats. Mirin, la interpel·lació que avui nosaltres presentem en matèria de funció pública abastarà dos aspectes molt concrets. En primer lloc, quina és la política en matèria de funció pública que aquest govern pensa aplicar a les administracions catalanes. I en segon lloc, l'altre aspecte és com pensa reconduir aquest govern les males pràctiques que des del nostre punt de vista i coneixement estan portant a terme amb el personal de la Generalitat. Miri, jo els vaig a recordar, si volen, una obvietat, però abans de la Constitució del Tripartit II ja s'havia publicat l'Estatut d'Autonomia i el seu article 136, que és el que fa referència a la competència exclusiva molt clara en quant al règim estatutari del personal al servei de les administracions catalanes i a l'ordenació i organització de la funció pública amb tot el respecte, evidentment, al principi d'autonomia local, és ben clar. De forma paral·lela, curiosament, però de forma paral·lela, a la negociació de l'Estatut bàsic, de l'Estatut d'Autonomia, de forma paral·lela s'estava negociant l'Estatuto Básico del Empleado Público a Madrid. El govern central, com és habitual per la seva part, primer el va negociar amb els sindicats, després amb els governs més afins, tercer amb els socis preferents, en aquest cas vostès i alguns altres, i després també ens van cridar a nosaltres. Suposo que en aquells moments ells consideraven que era un tema suficientment important com per tenir el consens per part del màxim nombre de grups possibles. Ara, el 13 d'abril, es publica l'Estatuto Básico del Empleado Público, que entra en vigor, vostès ja ho decidiran. Uns diuen el 13, els altres el 14, això és vostès que no ho saben encara i que han hagut de consultar-ho a Madrid. Miri, nosaltres lamentem constatar que per part d'aquest govern hi ha una manca absoluta d'aprofundiment en l'Estatut d'Autonomia en matèria de funció pública i els asseguro que no serà perquè no tinguin gent qualificada per fer-ho. Considerem que estan fent una interpretació de l'Estatuto Básico del Empleado Público com si fos un manual d'instruccions. A més, i ho lamentem també dir-ho, creiem que l'actuació de la seva Secretaria de Funció Pública i de Modernització per l'Administració té un baix nivell d'actuació. Nosaltres ho sabem i ho coneixem. La gent ho diu. Però, escolti'm, es poden escoltar els mateixos vídeos que vostès han penjat a la seva web i segurament veuran el per què dic això. Miri, en definitiva, dona la sensació que no tenen res clar. No és d'estranyar que a vegades encarreguin gairebé tot a fora. Nosaltres creiem que, a més, estan transmetent concepcions diferents de la funció pública en funció dels diferents partits que conformen el govern i, per tant, això ens porta a evidenciar clarament que vostès no tenen model de funció pública per les administracions públiques catalanes. Per això els volem preguntar i els preguntem quin és el seu model de funció pública per a aquestes administracions públiques catalanes. Quan i com el pensen portar a terme? Miri, tenim seriosos dubtes que ho diguin, però sobretot tenim dubtes que el facin. L'exconseller Carretero va dir que abans de l'estiu del 2006 es pronunciaria sobre què pensava fer amb les recomanacions del llibre blanc de la funció pública catalana.
ell ja no hi és, ell ja no hi va arribar a poder-ho dir perquè els van fer fora del govern, però ara ja, en el segon tripartit, porten 5 mesos de nou govern. I la directora general de la Funció Pública ha manifestat que tampoc dirà res fins al mes de desembre. Però això sí, ella diu que normativament ho té tot previst, ho té tot clar, que tenen el llibre blanc, evidentment, està fet des de fa molt temps, que han fet el segon congrés de gestió pública, fa un any que està fet, jo hi vaig participar-hi també, i que ara dictaran una circular que es posarà en vigor, entrarà en vigor el dia 31 d'aquest mes de maig, que dictarà instruccions purament i estrictament de gestió per interpretar l'Estatuto Básico del Empleado Público. Per cert, aquesta circular només serà d'aplicació a l'administració de la Generalitat. Jo no sé què faran amb l'administració local, perquè l'Estatuto Básico també afecta a l'administració local. Per això també preguntem, escolti'm, regularan la funció pública d'una forma homogènia? És a dir, amb unes característiques pròpies de les administracions catalanes, incorporant les especificitats, lògicament, del sector de què es tracti, és a dir, l'administració local, el personal docent, el personal sanitari, el personal al servei de l'administració de justícia? Tenen clares les competències que cada administració ha de tenir i qui ha de prestar els serveis? Pensen aplicar criteris de dimensionament de recursos humans? I si els pensen aplicar, quins criteris són? De moment, aquest any tenim 9.980 efectius més, dels quals els asseguro, i vostès ho saben millor que jo, que no tots són metges, ni docents, ni Mossos. Hi ha gairebé 1.700 llocs de treball que formaran part dels departaments i estaran encarregats de prestar serveis de tipus generals. Pensen abordar la mobilitat del personal entre les diferents administracions públiques d'una manera valent i no en una sola direcció quan es tracta d'ocupar llocs i càrrecs a l'administració de la Generalitat? Tenen alguna idea sobre el sistema aquest d'avaluació de competències, és a dir, com s'avaluen els funcionaris a través d'un procediment que no sigui arbitrari? Saben com volen estructurar el personal directiu de les diferents administracions? Pel que fa al nostre poder d'autoorganització, jo els pregunto, copiaran l'organització del govern central creant, com sembla ser, una infinitat d'agències que els permetrà contractar sense control més personal i, a més, no estaran sotmeses a la fiscalització ni a la intervenció prèvia? I, paral·lelament, els pregunto, disminuiran les estructures dels serveis centrals dels departaments de la Generalitat? Bé, en quant al segon apartat de la reconducció de les males pràctiques, jo els vull fer una prèvia. Una pregunta. Escolti'm, què n'han fet de l'informe que vostès mateixos van encarregar sobre el bon govern i transparència administrativa del 27 de juliol del 2005? Què n'han fet de les propostes i de les recomanacions que s'hi incloïen en aquest informe? Miri, jo crec que vostès han de fer una reflexió molt seriosa dels llocs de treball que han creat com a eventuals i de les funcions que realitzen. I ara no hi és el senyor Ridao, ell en sap molt d'això, ell va estar darrere d'aquest tema i, per tant, doncs, han d'entendre que això no és un ajuntament, no és una diputació, és bastant més gran, no vol dir que menysprei ni l'Ajuntament ni una diputació, però està molt clar que és una normativa diferent. Vostès no poden nomenar personal interí triadit a llocs singulars de nivells alts, ni poden contractar empreses de treball personal per substituir plantilla, ni poden fer reestructuracions a la carta, que no és a la carta de les necessitats dels departaments, sinó a la carta de les persones que vostès volen posar. Vostès consideren normal que hagin cessat a data de 9 de març 97 persones, funcionaris de lliure designació, que no són de cap partit,
És que no n'hi ha cap de bo? El sistema de provisió de llocs de treball de lliure designació, jo els aviso, no és un sistema de confiança política, de nomenament de confiança política, no ho és. És normal que hagin cessat, a data també de 9 de març, 137 funcionaris que ocupaven llocs de responsables o de comandaments per reestructuracions exprés, acabo de seguida, i per raons precisament no organitzatives. Es pot justificar que hi hagi professionals que han progressat en la seva carrera, que en aquests moments estiguin fent funcions de nivells molt inferiors a la seva categoria assolida? És just que els contribuents paguin aquestes diferències retributives que per drets els corresponen, però que estan fent funcions molt infradotades? Senyora diputada. En fi, acabo ja i en la rèplica acabarem de concretar tot això. Gràcies, senyors diputats i diputades. Moltes gràcies, il·lustre senyora diputada.